setmana que ve s'estrena Escuchando a Gabriel, una pel·lícula d'un valencià, José Enrique March, i rodada a la Comunitat Valenciana amb la participació d'esta casa. Este matí s'ha presentat a Madrid. Hola. Ah, ¿qué tal? ¿Trabajas? Sí, claro que trabajo. Yo creo que eres músico. Escuchando a Gabriel és un conte urbà, un drama romàntic amb estructura clàssica. Sara, una violinista, coneix a Gabriel, un jove tímid i solitari que viu tancat al seu propi món i que haurà de fer front a la seva passió, el piano, i també a la relació amb son pare, interpretat per Antonio Dechent. Els protagonistes, Silvia Pascal i Javier Ríos. Es un personaje que tiene una parte como muy vital, muy independiente, pero al mismo tiempo que tiene susto o dificultad, ¿no?, frente al compromiso. Yo veo a Gabriel un poco como un animal herido, ¿no? Un chaval que no ha perdido la inocencia de cuando tenía 5 años. Escuchando a Gabriel ha sigut rodada al Carme de València, a Castelló i també a la ciutat de la Llum, a Alacant, cuidant molt cada detall de la imatge. El director és el valencià José Enrique March, que s'estrena en la gran pantalla amb este film.